Doncs en esta primera part del programa, tal com els acabem d'anunciar, anem a rebre a Quina Barba. Ella acaba de publicar ja un altre llibre i li hem demanat que vinguera a parlar-nos d'ell perquè sempre ens encanta tindre-la al programa. Joaquina Barba, molt bona vesprada. Quina, benvinguda a ta casa, ja ho saps. Sí, bueno, en este cas que estem en l'Hotel Bairén de la platja de Gandia, Quina. Un luxe, estem la mar de bé, fenomenal. I molt bé per a parlar d'un llibre d'este, Clariana Park, que és l'última publicació de Quina Barba. Bueno, mai se sap si és l'última perquè no pares, Quina? Per suposar que no és l'última. L'antepenúltima, vamos. No. Parla'm de Clariana Park, què contes en este llibre? Clariana Park és un llibre és un llibre d'aventures, és una novel·la de literatura infantil, va dirigida a lectors a partir de 7 anys. És un llibre molt tendre, molt divertit, però també és un llibre que marca el nou camí de literatura en el que estic treballant ja en les darreres publicacions. És un llibre que, tot i que, com he dit abans, hi ha una aventura i és divertit, sí que treballa molt la maduresa emocional. Com que saps que sóc mestra, aquest aspecte dins de l'educació crec que no està treballat, crec que és una assignatura pendent que tenim ahir els docents, i jo sí que mire que els meus llibres sí que siguen un toc d'atenció en aquest sentit, no? El nostre protagonista, en aquest cas Enric, passarà moltes aventures dins de Clariana Park, que el duran a fer una reflexió sobre si mateixa, sobre la seva persona, sobre la seva autoafirmació. Enric el que fa és recórrer Clariana Park. En Clariana Park es troba diversos llocs i en cadascun d'ells respon a algunes preguntes, no?, de la seva vida. O com? Clar, és que el nostre protagonista, Enric, és un xiquet que li costa molt acceptar-se, que es mira a l'espill i no li agrada el que veu. Autoestima, aleshores, Clar, treballes ahir. Té un problema d'autoestima important i el que fa la novel·la Clariana Park és un parc d'atraccions, un parc, una mena de circ, podríem dir, fantasma, val? Que apareix i desapareix. I Enric té la sort de trobar-se al Clariana Park i poder recórrer juntant uns personatges que es troba dins del parc d'atraccions, recórrer el parc. Però Clariana Park és molt especial perquè tothom que viatja per dins del parc no veu les mateixes coses, d'acord? Cadascú veu allò que necessita veure. Aleshores és un llibre també que es pot acoplar a cadascú, no? Clar, és un llibre molt... Que tu pots fer teu, vamos. Clar, és un llibre que és a partir de lectors de 7 anys, per tant, tots els adults també teniu la possibilitat de llegir-lo i mirar-vos en el mateix mirall que fa Enric, no? Quan fa el recorregut, ell recorre casetes de dintre del parc i allí s'ha d'enfrontar a una dificultat amb la seva persona. Per què has plantejat aquesta qüestió? A banda, tu dius que creus que en l'escola és una qüestió que fa falta, però perquè t'has trobat, perquè altres vegades quan has plantejat temes de literatura juvenil, que també és un dels teus forts, a part d'estos llibres també infantils, infantil-juvenil, vamos, també has tocat temes delicats per a adolescents. En aquest cas també ves que era un tema... És un tema importantíssim perquè jo sóc docent, he treballat en secundària, he treballat en primària i tu veus les mancances que el sistema educatiu té. Això no vol dir que hi hagi docents que dins de centres, dins de les aules, mirem de treballar-ho tot, però tu saps que l'escola, la institució, té una exigència molt gran per part de les autoritats, per part de la societat i, clar, rebem moltes crítiques, sempre estan exigint-nos que tenim que arribar a uns nivells curriculars i s'obliden de que per a poder arribar a aquests nivells curriculars nosaltres primer hem d'educar en altres àmbits de la persona i un d'ells és l'àmbit emocional. Molt important aleshores també, i és el que tracta en Clariana Park, el darrer llibre que a més és molt important per a tu, Quina, perquè tinc entès que este llibre forma part de l'editorial S.A.M. i forma part, és el primer llibre en valencià de Vaixell de Vapor. Clar, és que nosaltres, l'editorial S.A.M. és molt coneguda per a nosaltres, la col·lecció El Vaixell de Vapor, però sempre l'han llegida a les escoles en castellà. Claro, Barco de Vapor, vamos. Clar, s'ha llegit en català, però dins de la lluita que portem per defensar el valencià, també, veritat, i que tot aquell vocabulari que és tan nostre, tant dels nostres xiquets, puga estar en els llibres del vaixell de vapor. Aleshores, s'ha publicat, s'ha posat en marxa un nou projecte del vaixell de vapor, es diu Arrels, i
mira d'elaborar, de publicar llibres d'autors valencians. I jo tinc l'honor d'haver publicat el número, d'obrir la col·lecció. No era en un principi, això era la proposta que jo tenia, era més tard que havia d'eixir el meu llibre, però fa uns dies me digueren que no, que havien decidit que aquest era el llibre que obria la col·lecció i la veritat és que estic contentíssima. Sí, estan passant moltes coses bones en el món de la literatura, Quina. Sí, sí que és cert. Mira, aprofito ja per a explicar-te que he passat a ser una col·laboradora de l'editorial SM i dins dels treballs que eixiran també en uns dies apareix un llibre de lectures que és un llibre que té un recull de diferents autors, també valencians, i que va junt amb els llibres de primer cicle de primària. També recollint contes curts i molts nostres, no? molt propis. I sí, la veritat és que participar en aquest projecte també de cinema per a mi és una porta importantíssima que s'ha obert, però jo també penso, i tu saps que jo soc molt així, de que hi ha que treballar, hi ha de creure en un mateix, perquè més pront o més tard aconseguim fer realitat els nostres somnis. Jo soc romàntica. Sí, sí, jo sempre me'n recordaré d'una dedicatòria que em vas fer en un dels teus llibres. No t'oblida, Puri. No se m'oblida, perquè em va agradar moltíssim, perquè deia alguna cosa així com no tingues por de caure, perquè tal vegada quan estàs a punt de caure te n'adones que voles. Voles. Sí. A mi m'agradaria, Puri, si m'ho permets, parlar de l'il·lustrador que és Saúl Irigaray, és un il·lustrador basc. He tingut moltíssima il·lusió de treballar amb ell, de veure les seues il·lustracions, una persona que ha sabut captar molt, malgrat que no coneix la llengua, hem hagut de traduir-li el llibre, i ha captat molt bé el sentit del llibre i del que volies contar. Del llibre. Les il·lustracions que porta són una autèntica preciositat. Que xulo, un llibre més de Quina Barba que no para de treballar. Ja quan són, Quina? És el llibre, crec que fa 37. 37 llibres ja? Sí. El dones compte del que has aconseguit? Sí, sí que en dona compte. Això quan mires cap arrere el fa sentir menuda, no? Perquè veus que estàs orgullosa, no?, del treball que has fet, però també te sents molt humil, perquè t'han obert portes i han reconegut el teu treball, i això a mi, en el meu cas, personalment, te fa sentir menuda. Claro, que guai. Quina, però molt bé. A mi em fa sentir que eres molt gran. Gràcies, Puri, moltes gràcies. Un nou llibre de Quina Barba, que no tardarà en traure'n un altre, perquè vull que vingués així al programa a contar-me-ho, perquè fas literatura infantil, fas literatura juvenil i fas poesia. Sí, ara també estic treballant en una novel·la per adults. I novel·la per adults? Serà la primera novel·la per adults. Ah, doncs això és una novetat. Sí, és un encàrrec. Una persona ha demanat que no puc dir dades, no puc donar noms de moment. No patisques, però bueno, estàs adelantant-me alguna important. Sí, és un encàrrec, he de novel·lar la vida d'una persona. I bueno, és una aventura, Puri, perquè serà la primera novel·la d'adults meua que veurà la llum. Ai, que guai, doncs l'esperes. Sí. Més o menys, quan? Això no t'ho puc dir, perquè ara estic en un moment en el que me reuneixo amb la persona periòdicament, li faig preguntes, recollint dades. Sí que puc dir que la novel·la ja té la seva estructura i ja hi ha una part important avançada, però jo crec que encara necessite molta més informació. I també, com és un món molt nou per a mi, en un principi per a mi era una novel·la que m'havien encarregat, però ara he descobert que és la meva novel·la. Aleshores ja té un altre caire i no sé dir quan estarà acabada, però vindré a parlar amb tu. Quina Barba, gràcies per haver estat així, per haver-nos parlat del seu darrer llibre, Clariana Park, un llibre a partir de 7 anys, però com sempre m'encanta també llegir aquest tipus de llibres perquè és el que diu Quina, que és a partir de, però el podem llegir tots. Enhorabona. Gràcies, moltes gràcies per estar així.